El mestre Joan Conti va néixer a Bunyola un 26 de maig de l'any 1936. De la seva infància té molt bons records, malgrat les penúries d'aquella època on predominava la disciplina davant de tot. Jugar pel carrers, cosa que avui, per desgràcia, els infants d'ara no poden fer. Entre les vivències d'aquella època va ser la d'escolar i participar a cantar en el coro. Tal vegada va ser a partir d'aquí que la música li va començar a entrar dins la seva vida. Recorda que ja interpretava els sons musicals a través del silbo. A començar a estudiar en les monges franciscanes per després passar a l'escola pública. Entre els mestres que recorda és el mestre Rafael Colom, condisciple de Joan Capó. Acabat aquesta època, passar al seminari, on realitzar tots els estudis necessaris per poder-se ordenar. Però al final no s'ordenà, va ser dins del seminari on la música li apassionà. Participar a l'escola Cantorum del seminari, on el primer any cantà la Sibil·la a la Seu. Acabat els estudis dirigí la mateixa escola Cantorum. A l'any 67, entén de mossèn Joan Parets, que aleshores era rector de Bunyola, decidiren, més que crear, que enviar el nom del cor parroquial, aleshores el dirigia més Antoni Picarola. Però entén de mossèn Parets, i engrestats pel que era director de la banda de música de Palma, Julio Ribelles, s'animaren per fer aquest canvi i li posaren el nom de la Coral Polifònica de Bunyola i fins ara que encara segueix dirigint-la. Li agrada tota la música clàssica, religiosa, a més de la música popular polifònica mallorquina. L'autor que més li agrada és el comensural de Sebastián Bach. De l'actual música no l'acaba d'entendre, troba que no li satisfà. El valor més important artísticament és l'excel·lència de superació de l'esforç personal. Un dels hobbies és la lectura i la preferida és Plató, Aristòtil i el modernisme, entre altres. De la cuina es decanta pel plats senzills mallorquins, un trampó, un tombet o unes sopes. El viatjar és una de les seves passions, descobrir altres països. El país que més l'impactà ha estat Itàlia, on es poden trobar un caramull de sabieses de totes d'obres d'art fins a la seva pròpia història. I per acabar la seva il·lusió, malgrat pensa que és una utopia, és la gent menor i la pau universal. Efectivament, tenim en nosaltres el mestre Conti, director de la Coral Polifònica de Bunyola, però cal dir que no és Joan, que és Jaume. Benvingut, Jaume. Moltes gràcies. Ha fet 40 anys d'aquesta coral. 41 ja. Enguany ja 41. Ja 41. Sí, perquè va ser el 67, som unes 8, per tant ja hem dut 41. Són molts anys. Què diries de la seva trajectòria? És molt interessant perquè és un cas atípic, no solen durar tant les institucions, a Bunyola sobretot, i és un cas de que la gent se sent integrada, la gent passa molt de gust, me refereixo als components, i tots ens sentim molt responsables, i per que això no ha d'acabar mai. Qualque dia supos que tindrà un final, però més que un final hauria de tenir una transformació i s'hauria de poder integrar gent nova. De moment continuem pràcticament els que van començar, perquè hi havia nines que tenien 9 i 10 anys, que ara són padrines, i que continuen com si res hagués passat. Això és importantíssim. Molt, realment. Quants d'integrants teniu? Ara són 35. I al llarg dels anys ha variat molt aquesta xifra? Sí, al principi record una peça que cantàrem d'Antoni Mateu, l'organista, que ja va morir, pobre home, i li cantàrem aquella cançó de Avui és diumenge, una mica complicada, i va venir a escoltar-la i la seva impressió, que era una mica irònic, va ser dir que el cor empara molt de vent. No va dir si era afinat, si sortia bé o malament, no, aquest cor empara molt de vent, eren d'haver 70. Però clar, era un Orfeo. Vos acostava un Orfeo, ja sí. Però a poc la cosa s'ha anat delimitant i acursant una mica,
i sempre hem estat d'aquella època ençà, 40, 35, 36, per aquí. Vos heu especialitzat d'alguna manera en algun tipus concret de música? Bueno, jo diria que més que especialitzar mos en dedicam més a música sacra, música religiosa, gregorià i música popular, mallorquina. Serien les tres bases de la vostra coral. Això mateix. Perquè de fet encara continueu com a coral parroquial o no? Sí, tota la vida. I vareu néixer en el si de la parròquia de Sant Mateu? Vareu néixer en el si de la parròquia de Sant Mateu i, malgrat algunes interpretacions molt personals de part d'algun rector, és un cor parroquial. Sempre en el servei de la parròquia. I sempre en el servei, anava a dir, de la cultura de Mallorca, perquè tot sovint heu participat a molts actes, a molts esdeveniments no culturals. Només concerts específicament, sinó a lo millor presentacions. Sí, aniversaris de tot tipus, en sobre cultural balear, hem fet moltes actuacions històriques de commemoració de personatges polítics, inclús van cantar Requiem de Fauré a la mort d'en Franco. Mai hem fet diferències de lo que ens han demanat, nosaltres vam fer això i fèiem això. I ho hem fet sense colors polítics. I això és el que ens dona una gran llibertat. Tot i que a títol personal tu sí has estat ficat dins política. Sí. Has arribat a la Batla, si no ho recordo malament. Sí, però com independent, sempre independent. No està mai afiliat a cap partit polític. Què era més bo de fer, dirigir una coral o dirigir un poble? Dirigir una coral. I sona millor, segurament. De molt. A més sona millor. Sí, amb més harmonia. Jaume, què sents quan sona Johann Sebastian Bach? Molt peculiar i molt mala de definir. Sents un goig interior i sents una pau i una alegria immenses. Voltos és un dels autors que heu honrat bastant. Sí. És des que tenim més actuacions, més producció i sempre molt satisfà. Hi ha que veure les cares de la gent quan deim Bach. Tot d'una ja se predisposen a passar gust. Si haguessin de fer un rànquing dels diferents compositors que han passat per les veus de la coral polifònica de Bunyola, a part d'en Bach, quins altres destacaríem? Händel, que és de la mateixa època. Un altre barroc, sí. Un altre barroc. Victòria, Tomàs Luis de Victòria, Palestrina. I més que autors, estil gregorià, surt molt bé, surt molt definit i amb un estil molt religiós. Però alhora també heu fet coses de jazz i coses actuals, modernes i coses d'espirituals negres, per exemple. Sí, menys, això hem de fer poca cosa. El que hem fet és fragments de sarsuela, molts, i fragments d'òpera. Nosaltres vàrem estrenar com a coral l'Auditorium, va ser la primera coral que va cantar a l'Auditorium. I en Ferragut mos cridava quan podien col·laborar amb aquelles companyies que venien de més enllà de l'Adriàtic, que deia ell. Venien d'Escopi, venien de per Bulgària i venien de l'est. De l'est. I nosaltres fèiem part dels coros que s'estaven organitzant. Vàrem fer també Jesucristo Superstar, vàrem escenificar, vàrem cantar. Sí, hem fet obres molt diverses. Ventura no ho tens per mà, perquè potser no ho tens quantificat, però més o menys quanta gent pot haver arribat a passar per la coral? Sí, va sortir en el número del Castellet, que supos que te'l reps, més de 250 persones.
I d'aquestes 250 persones n'hi ha hagut una sèrie que llavors s'han destacat de qualque manera dins el món musical. Exactament, tenim la Maria José Montiel, que ara s'ha canviat el nom per no coincidir amb aquesta altra gran solista, i se diu Perelló Montiel, que destaca i molt fort ara per Alemanya a perfeccionar estudis i a gravar, i és una nina que va començar en la coral. Què mos diries que és la música, Jaume? La música és un misteri impossible de definir, perquè de qualque manera mos connecta amb el creador, de qualque manera mos connecta amb un ser superior, que és qui mos proporciona aquests sentiments i aquestes sensacions. I en concret la música per tu, què suposa? La música per mi suposa que és el cel. Si no hi ha música en el cel ja poden renunciar a tot. Què t'assembla aquesta rebuda, Joan? Això és impressionant. Bé, bones tardes. Hola, Joan Parets. I tots els que mos escoltau. Ja és un amic de sempre, però vull dir que ja és un habitual del programa. En Joan Parets, des de Campanet, mos aporta sempre el seu granet en relació a tota una sèrie d'aspectes de la música, especialment mallorquina. I en concret en el tema de Bunyola hi té coses que dir. I doncs, Joan, t'hem rebut precisament en so Magnificat, en l'apartat de Sicut locutus est. I abans, que no ho havíem dit, era un fragment, era un coral de la cantata 65. En Joan Parets, com ja ha esmentat en Tomeu a la presentació, va fer part de la coral polifònica de Bunyola, però per aquí va cantar i tot. Sí, era un puntal. I doncs, Joan, conta'm-nos una mica la gènesi d'aquesta coral. Mira, jo una de les coses que hi sé, me sap greu perquè en Jaume ha sofrit en carn, ha sofert en carn i en batalletes, però jo sempre defensaré davant qui sigui que la coral de Bunyola, jo ho dic, en aquell temps de cor parroquial, coral polifònica de Bunyola, per jo, i a dins història, tu saps que fa temps que me dedico a estudiar coses d'aquestes, a dins història de les corals, serà la que haurà fet el pas més ben fet, encara que ja t'he dit, amb patiments i tal, de cors parroquials a corals polifòniques que tenim avui en dia. Era dir, menys si mos situam, jo arribo a Bunyola el 67 i ja per les matines, que ara tothom se pensa que ha inventat la pólvora en sorball de l'oferta, que de tot d'una també mos criticaren, perquè la gent no anàs a les matines, recordo ja a Orient, nosaltres vàrem dir, perquè no feim un ball a on els nins i nines amb pastorets i pastoretes, que és el que feien a Orient, venguessin a matines. I així va sorgir
el ball de l'oferta, que està enregistrat, ja me va cercar unes lletres, en feren unes altres i agafaren que la tonada d'anar a cercar les joies, no? I això, per jo, considero que, pensant que acabam un Vaticà II, la litúrgia havia de tornar al poble que havia fet. Amb això crec que és. Després, una altra gran passa que dona la coral de Bunyola és entrar del llatí passar a les misses d'aquestes modernes del pare Martorell, sí, que hi va haver denúncies, que els diaris varen dir de tot, i que per amunt i per avall contra clar, també en llengua vernacla, això n'hi havia que no ho pot. I, per jo, encara el més important, Jaume, segurament te'n recordaràs, la primera trobada de corals de Mallorca, que en aquell temps érem, escolta bé, Biel, sí, tu que també t'agrada la història, era l'oratoriana, i eren els nins cantors de Sant Francesc Petits, i el pare Balda començava a tenir una coral un pot de majors. És a dir, que cavíeu dins l'autobús, com no. dirien Llavors, Sant Vidal. perquè vegis, perquè aquí ha començat la Federació de Corals, que ara a la Federació de Corals hi ha moltes corals, etc. Començat la Federació de Corals. I era, no sé si era 50 o 25 anys de la capella oratoriana, des de Palma mos diuen perquè no feim això en els pobles per animar les corals dels pobles, que només hi havia la de Bunyola, el Teleclub i massa coral de Vinesalent que duem Baltasar, el nostre Baltasar Bibiloni i tot lloc, i en Pedro me pareix que era escrit ja no sé que començava a Petra, no hi havia res més, i que havien tot dins un autocar. I per això considero tot aquest moviment ja a nivell universitari, a nivell de gent professional, si vol. Demanàrem, me'n recordaré, la guarda en aquesta carta del meu professor, don Bernat Julià, i vaig no mos donaria una mà perquè el moviment coral a Mallorca prengués força, però en els pobles i tal. I el van escriure molt correcte, que els estaven, com qui diuen, tots són professionals i això. Per tant, la tasca, i que ja no vull perquè ja ser massa, la tasca de la coral de Bunyola sempre serà. El que deia el Vaticà II, la coral havia de ser entre el poble i la comunitat, el pont, no? Però hi posta el canvi de cor parroquials, el poble era en cor parroquial tot, no? I llavors, en el Vaticà II també en les llengües vernàcules, pensa que ningú s'atrevia a cantar, a lo més cantaven en castellano la missa d'en Hafter, els que varen voler un poc, però en mallorquí, en català, o poder el pare Martorell en tot el que va fer, va ser la coral de Bunyola. I llavors és aquest pas de les corals a pobles, diríem, a la part forana, per entendre'm. He fet un bon discurs, no? Un bon discurs, sí. Crec que ho havia preparat. Però fa temps que dono voltes. Molt bé, i no sé si en Jaume te vol dir qualque cosa. No ho sé, per tu haurà quedat un poc així. No, dius tota la veritat i ho diu molt ben dit, és així com tu dius. Efectivament, no hi ha hagut cap trauma per passar de cor parroquial a coral polifònic, que va ser simplement... A pobles hi ha hagut problemes i tal. Sí, hi ha hagut divisions, excisions, no, aquí no hi ha cap problema ni un, al contrari, hi ha hagut gent que no ho ha entès, i hi ha hagut gent que ho ha perseguit. Gent també d'Iglesi, també mos han de criticar en altres. També d'Iglesi. Sí, ha durat massa, però encara hem estat a temps de recuperar-ho i tornem a estar en el poble, en el servei de la parròquia i en el servei del poble, com sempre. Molt bé, i doncs ens interessava centrar una mica els inicis de la coral de boca d'un dels protagonistes d'aquell moment. No. Ja estava tot, jo diria, ja estava ben enfornat. El que clar, Pentura necessitaven qualcú que expulsàs, que pegàs un embranzida. Sí. Jo crec que per això, quan en batalletes que n'he tingudes, simpòsiums i congressos, això dels balls, perquè de veure que el ball de l'oferta que ballam per anar en aquest cas concret, no el tenim a dins el folklore mallorquí. Li han posat les danses, les àguiles, els cavallets que tenen ball d'oferta. Però aquesta passa, jo crec que va ser una resposta, així com tenim Nadal a Mallorca, així com tenim coses pròpies les matines adaptades en el Vaticà II. Jo crec que la coral de Bunyola, i ho vull repetir que bon sigui, va ser la que va contestar a tot el que ens deia el Vaticà II, i sobretot en la gran obra del pare Martorell. Pensa que
la primera missa, Anna Maria del Mar Bonet era la solista, i els Oliveres, que ja per mi no en queda cap, eren els que toca, són els fills de don Bartomeu Oliver Martí, no? Eren els que tocaven la música en les guitarres i tots els instruments de música moderna, per entendre-m'ho, no? Però jo crec que són els anys que s'haurien d'estudiar un poc més seriosament, però per aquí enganxam en tota, sobretot en la música de l'inglès i també després ja en la música popular, catalana, tot el cançoner, va ser quan començaren a dur moltes melodies que des de la república s'havien turades i tornaren a començar a cantar. La Balanguera, qui és que la va cantar? La Coral de Bunyol va ser dels primers. Molt bé. Joan, i de si no hi ha res de nou, mos tornarem a trobar la setmana que ve. Molt bé. Dimecres, que en principi si pot venir el pare Martorell vendrà, i si no, tant si ve com si no ve, comptam amb tu per aquest espai de tot música. Molt bé. Moltes gràcies, una ferrada Pascoll. Molt d'anys pels anys que feia de coral. Gràcies, Joan. Molt d'anys. Sentint el coral de Babilònia, del riu de Babilònia, també de Bach, com no podria ser d'altra manera, continuam en Jaume Conti, que podríem dir, perquè s'ha mig dit, però no ha arribat a quedar massa clar. Vareu ser voltes que vareu estrenar les misses del pare Martorell. Sí. Estan parlant d'un poc antes del 70, 68... 67, 8, sí, el concili va ser 62-65, i això va ser posterior. Immediatament després ja varen sortir aquestes misses. Això a vosaltres, clar que tampoc, el que deia en Joan, que tampoc no hi havia massa gent. No hi havia res més. Però a vosaltres vos va donar una projecció molt important. Sí, efectivament. Sí, perquè la varen dir moltes bandes, la varen repetir moltes vegades en aquesta missa, tothom la mort demanava. Tu, a part d'aquestes misses, que supos que recordes el que li vulguis dir, per una part amb orgull, per l'altra part en sentiment, per l'altra part en joia. A part d'aquestes misses, quines altres coses recordes de la trajectòria de la coral especialment destacables? Qualque viatge, aventura? Sí, n'hi ha moltes. N'hi ha una que és magnífica, és extraordinària. És l'any 77, novembre del 77, se va fer la clausura del Congrés de Cultura Catalana a Barcelona. I vam anar convidats en representació de les Illes Balears. Els cridaren per anar cantant el Palau de la Música. Això eren paraules majors, teníem 10 anys d'existència. I se va rebre amb una gran il·lusió, ho prepararen molt bé, varen cantar allà a la Balanguera i varen cantar a Magdalena Mateu, una cosina meva, va cantar la Xibilla. Allà va ser esplèndid. Encara totes les cròniques en parlaven i fotos, i va ser una cosa magnífica. En el Palau de la Música, l'any 77. Una fita importantíssima. Deveu tenir molt de material, de meroteca, supos. Sí, dispers, perquè no ho han cuidat massa, això. No ho han cuidat massa perquè no han tingut mai un professional que s'hi dedicés. Una temporada ho tingueren, però després se va dispersar. N'hi ha molt de material, però dispers. És una de les feines que tenim. Quines altres fites, quins altres viatges, quins altres concerts recordes especialment? Bueno, recordo algun viatge a Alemanya, on em va sorprendre molt que la paraula fulminant no vol dir una cosa immediata, fulminant, sinó que vol dir extraordinari. I la crítica que mos feren, que també cantaran la Xibilla i altres coses de Bach i cultura popular mallorquina, a Còham i a Colònia, la crítica era fulminant concert. Jo deia que deu ser d'un concert fulminant. Extraordinari. Molt van dir que és extraordinari. Els va sorprendre molt. Sobretot la música espanyola, la Ave Maria d'en Vitòria els va agradar molt, i els va agradar molt la Xibilla, que la vàrem alternar. Vàrem fer una cosa molt atrevida, ja que el tema també és escatològic, el vàrem alternar en so dia Cira i dia Silla.
perquè el judici, foc, els estels, tot, i la lletra i el dia sirè se compenetren profundament. I un tenor o un baríton feia el dia sirè, dia sirla, És gregorià, que diguem. gregorià pur, i llavors fèiem l'estrofa de la civil i llavors l'alternàvem amb alguna estrofa d'en Pedrell, i va ser extraordinari. Jaume, com diries, quina valoració fa de com ha anat evolucionant la coral al llarg d'aquests 40 anys? Bueno, l'evolució de la coral és el seu propi manteniment, és a dir, no anem a més, anem a subsistir. L'estabilitat, per dir-ho de qualque L'estabilitat, manera. sí, a contremós i a guanyar qualitat. Per nosaltres, cada actuació, si bé sigui un funeral a Bunyola, bé sigui un petit concert, bé sigui una boda, que ara tenim bastantes, és com un estreno cada vegada. Som inimits de la rutina. Jo cada vegada que ens hem de posar a cantar i jo me toca dirigir naturalment, no vull dir que ho passi malament, però no és allò d'alçar-se mai i començar. Hem de fer una creació cada vegada. Un concert no és un cromo que el pots exhibir com una revista, que hi ha la foto i ja està. No, l'art de crear. Hi ha dies que m'ho surt molt bé, dies que no surten bé, però en general la gent té assumida aquesta obligació, aquesta responsabilitat de que el que fem és una creació artística amb una mancança absoluta de recursos tècnics, això és vera, però els suplim amb una gran bona voluntat. Per què és que manquen recursos tècnics? O en concret, quins són els que falten? Bueno, falten recursos pedagògics, falten recursos vocals, tècnics, els suplim així com podem, anem a cursets, fem solfeig, però no tenim més possibilitats econòmiques perquè no ho poden dur a terme, perquè vengui qualcú a donar-nos lliçons de moltes de coses que necessitem, per tant ho fem tots nosaltres. I durant aquests anys també el director, el mestre Conti, quina evolució ha tingut? El que he dit abans, mantenir, donar tot per tot, actualitzar-me tot el que he pogut, cursets per Barcelona, per Madrid, per Segovia, i aprendre tot el que pugui per transmetre-ho en el coro. Jaume, quin diries que és el futur de la coral polifònica de Bunyola? Jo crec que no pot morir mai. El que me diuen a vegades els més antics, me diuen pot faltar gent, pot haver crisis, però nosaltres sempre hi som. Els que l'estimen de bon de veure no podran consentir mai que això s'acabi. Supos que te varen demanar que mos pensassis qualque suggeriment per donar-nos qualque proposta. Suggeriments? Sí. Me varen dir cosa, però no sé exactament a què m'ho referiu. No, qualque cosa del que t'agradi tu, que diguis jo aquesta cosa l'he experimentada, m'ha agradat, pot ser un llibre, pot ser un disc, pot ser un paisatge, pot ser un viatge, pot ser qualque element de gastronomia, pot ser una música, evidentment. Sí, doncs jo me decidiria per una experiència molt personal, que és un passeig matinal cap a la muntanya a Trendauba. Quan els elements de la naturalesa estan molt quiets, hi ha un gran silenci, només senten qualque picarol, només senten qualque gorrionet que mos saluda, i és el moment que t'integres en el procés de lo que és el naixement d'un nou dia, aquest gran misteri que tots poden gaudir però que ningú és capaç d'explicar, que és un dia, que és la naturalesa, que és el sol, que és la claror. I això me dona forces per d'alguna forma imbuir-me d'aquesta potència que té la creació i poder superar les dificultats de cada dia. Per exemple, avui, abans de partir a fer aquesta caminada, he sentit per la ràdio l'olor d'aquest escàndol del grup de nacions més poderoses del món, més riques, que s'estan riguent de l'humanitat d'una forma absolutament Escandalosa. Escandalosa. I tu dius, bueno, què poden fer davant això? Aquesta gent no té cap sensibilitat. Si fossin capaços de sentir-se, de deixar-se dur per aquesta cosa tan senzilla com és el naixement d'un nou dia, veurien les coses d'una altra manera. Això seria la meva proposta. Molt bé, i moltes gràcies. Recollim la proposta, que realment és maca i és poètica, i t'agraïm
que hagis vengut aquí, que hagis estat amb nosaltres una estona i que mos hagis explicat una mica desfet d'aquesta coral tan important per la música de Mallorca i de les nostres illes. Jaume, molta sort i fin prest. Moltes gràcies. Die Kriegsknechte aber, da sie Jesum gekreuziget hatten, nahmen seine Kleider und machten 4 Teile, einem jeglichen Kriegesknechte sein Teil, dazu auch den Rock. Der Rock aber war ungenährt, von oben angewürget durch und durch. Da sprachen sie untereinander: Mentre sentim la fantàstica passió segons Sant Joan, no podria ser de ningú més que d'en Bach, tot i que comentàvem ara amb el mestre Conti que no pareixeu i que a la vegada tot està, no és res, vull dir, tot ja està inventat. Una abraçada de part de tots els que feim tot música i de part dels que feim Pòrtola, i a tots els altres fins la setmana que ve dimecres.